Hola, què tal? Benvinguts a l'Esmolet especial Nadal. Els faré una proposta. Volen conèixer el bo i millor dels comerços de les Terres de l'Ebre? Volen conèixer com viuen aquestes festes de Nadal les diferents poblacions del territori? Doncs ho tenen molt fàcil. Pugen amb nosaltres al cotxe de Canal Terres de l'Ebre i ens acompanyen durant els pròxims minuts. Benvinguts a l'Esmolet. Per què hem de visitar el Nadal a Amposta? Doncs hem de visitar el Nadal a Amposta, entre altres coses, perquè hem cregut en una nova il·luminació que dona llum i que il·lumina el Nadal i els carrers, els comerços de les Terres de l'Ebre. Hem creat també un espai per als petits, que és la caseta del Nadal, ubicada al centre mateix d'Amposta, al Mercat Municipal, al qual has triat tots els dies de Nadal preparada per a arribar al Pare Noel i després del Pare Noel als Reis Mags. Allí dins se faran contacontes, es faran tallers de Lego, es faran tallers d'anglès, es faran tallers de cuina, etc. durant tots els dies de Nadal. Convido no a Amposta, sinó a totes les Terres de l'Ebre a poder participar d'aquestes activitats. Un Nadal, un Cap d'Any, uns Reis especials a la població d'Amposta que intentem que col·labori tota l'associació, que col·laborin totes les entitats del poble i que participen no simplement la gent d'Amposta, sinó la gent del territori, que vinguin a veure'ns, que tenim el poble obert a tota aquesta gent que ens vulgui visitar. Núria Sarrió és la propietària del bar-restaurant L'Àntic d'Amposta. Núria, explica'ns una mica quina és la història del seu negoci, perquè em consta que ja porten gairebé 15 anys, no? Sí, nosaltres vam obrir l'1 de març del 2001, o sigui, ara ja farà 15 anys, i vam obrir per fer pràcticament, per dedicar una mica a fer esmorzars, menús del dia. Fem uns esmorzars a un preu tancat de 7 euros, i els menús són de 10 euros els dies laborables i de 12 els festius. I també fan sopars a la carta. Sí, llavors divendres a nit fem tapes i sopars a la carta, i dissabtes a nit sopars a la carta. Explique'ns una mica quin tipus de cuina ofereixen als seus clients. La cuina que oferim és una cuina de les terres, una cuina casera, i els dissabtes fem anguila amb salsa, fem l'ànec, fem el polp amb patata, tots plats una mica d'aquí del Delta. Per tant, gastronomia quilòmetre zero, podríem dir, amb producte local de les Terres de l'Ebre. Sí, és el producte de proximitat. Núria, si volem vindre a aquest restaurant que fa tan bona pinta, amb tots els sentits, on els trobem d'Amposta? Expliquem una mica fins a on hem de vindre, on esteu situats per a que la gent us acabi trobant. Estem a l'Avinguda La Ràpita, 128, d'Amposta, queda al front de la benzinera, i aquí ens podeu trobar tots els dies, menys els dimecres, que és els dies que tanquem. Perfecte, vindrem dilluns, dimarts, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Núria Sarrió, del bar-restaurant L'Àntic d'Amposta, moltíssimes gràcies i molt bones festes. I desitjar uns bons Nadals i unes bones festes. Detalls és una de les botigues amb més història aquí a la ciutat d'Amposta i de fet ens acompanya una de les seues propietàries, ella és la Núria Rodríguez. Núria, m'agradaria que ens expliquessis perquè el vostre negoci primer es trobava al carrer Major i ara esteu ubicats a l'Avinguda La Ràpita. Com ha sigut això? Ma mare va obrir fa 33 anys al carrer Major
i després va canviar al cap d'uns anys aquí a l'Avinguda de la Ràpita i al cap del temps em vaig ficar jo treballant allà. La ubicació ha significat una millora per al vostre negoci? Sí, hem guanyat espai, i l'Avinguda de la Ràpita és un carrer prou principal. Amb molta més vida, molt més ritme i passa molta més gent. Per què aquests Nadals, aquestes festes, hauríem de vindre a detalls? Quin tipus de productes oferiu al client? Què podem comprar? Perquè aquí hi ha molts regals per a tota la família. Per tant, si hem de fer la carta al Pare Noel o a la carta als Reis Mags, podem vindre a la vostra botiga. Sí, des de coses personals com a bolsos, roba, complements, decoració per a la casa, de tot pots trobar. I deixes moltes més coses encara, perquè per exemple estem nosaltres aquí en un sofà xulíssim, teniu elements per a l'habitació, per al menjador, o sigui, a nivell de decoració de la teua llar ho teniu tot. I després també hi ha bisuteria, teniu complements per a dones, per a homes, hi ha bosses, explica'm més coses. Per a home pots trobar carteres, bolsos, mocadors, de tot una mica. Coses per a casa, per a nens també, per a dones, roba, complements, sabata, bisuteria, de tot. És un negoci molt complet, Sí. Intentem tocar de tot. Intenteu tocar com més, allò que diuen, no? Com més palos millor. Sí. Aprofitem per a felicitar aquestes festes tan especials a tots els vostres clients, que em consta que són molt fidels. Molt bé. Doncs no res, bon Nadal a tots, bones festes i feliç 2016. Igualment per a vosaltres. Moltíssimes gràcies. De res, gràcies. La pastelleria Alemany la va inaugurar el senyor Joan Alemany el 1914. La va seguir el seu fill, Alemany, Eduardo Alemany. Llavors, ell, quan se va jubilar, vaig seguir-la jo. Jo fa que la porto al negoci fa 16 anys, però la pastelleria en total té d'antiguitat i de veterania té més de 100 anys, el que és la pastelleria Alemany d'Amposta, la tradicional i la de sempre, no? I estem aquí fa 100 i pico d'anys. És la tercera, que diguéssim, la tercera generació i espero, no sé, que n'hi hagi algú més, perquè si no, si ho de pasteler cada dia, la gent, els joves, és un ofici que és molt sacrificat i jo comprenc que els joves se busquen altres alternatives que potser guanyen el mateix i no tens que treballar a Nadal, no has de treballar els diumenges, has de treballar dissabtes, festes. Doncs per suposa és el torró. Són els torrons, llavors els troncs de Nadal, que és un altre producte que és clàssic del Nadal. Tenim els panatones, que també és un producte 100% artesà, i tots els torrons que fem nosaltres, que són els trufalls, el de llema, el de whisky, guirlatge, Gijona, menys el dur, que no el fem nosaltres perquè no es pot fer, perquè necessites una tècnica i una maquinària que nosaltres no la tenim per fer-lo artesanalment. Tot el que més són torrons artesans i el que més verem és això, és torró. Sobretot el de llema, que és un clàssic d'aquí de la pastisseria de Nadal. Ara, un postre de Nadal sí que l'han fet, i a vegades me n'han encarregat, però fos un tronc especial, el que és un postre, però fer un sopar de Nadal és una cosa més complicada i nosaltres no tenim prou factura, almenys a l'obrador meu, per poder fer un gran sopar per 50 o 60 comensals, no podem. Ara, tu em dius, que a vegades m'ha passat, prepara'm un pastís per a una noche vieja. Llavors, parles del client, més o menys, que és el que li agrada, i jo li faig el muntatge en un tronc, i usem tota la nostra artesania, tot l'ofici que tenim per poder donar un postre que sigui excel·lent, que és el que es tracta. Nosaltres estem ubicats ja en Amposta al centre, a l'avinguda de la Ràpita. Quan s'acaba l'avinguda de la Ràpita es comença el carrer Sant Josep, perquè només és un trosset, estem al carrer Sant Josep número 19 d'Amposta. Als clients sempre estic molt agraït, no als d'Amposta, sinó als de tota la comarca. Perquè jo, per sort, tinc molta gent de la comarca que ens coneix fa molts anys, com t'he dit, és una pastisseria que és centenària, i tenim, molta clientela de fora. Jo us volia dir uns grans Nadals a tothom, a la meva clientela, i que em passi els torrons com tots els anys que ja saben que tenim el de Gijona, el de Alicant, el guirlatge, el de llema, els trufats de Cointreau, de whisky, de coco, o sigui que tenim molta varietat en torrons, però totalment artesans.
aquí a la Ràpita estem contents en tots els comerços que tenim. La veritat és que tenim un ventall bastant ampli, des de roba, perfumeria, òptiques, veterinàries, peluqueries. Tenim un ventall bastant ampli, com dic. Durant el dia 19 i el 23, de les 6 de la tarda fins a les 8 de la tarda, la carreta dels Pares Noels anirà per tota la població, donant caramels als nens i als Pares Noels. Hi haurà un moment que també alguns nens poden fer un viatge en la carreta. I el dia 4 de gener, l'opatge dels Reis Mags estarà esperant que els ho porten la carta, els nens. Convidem a la gent també, aquí a la Ràpita tenim cabalgata, com tots els anys, el dia 5, i la veritat que és bonica, els Reis arriben per mar i és algo diferent. El febrer també es fa a la piscina municipal, allà a la vora, al Parc de Garbí. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Ho, ho, ho! No sóc Pare Noel, però sí que els puc explicar que ens trobem a Sant Carles de la Ràpita, un dels municipis on es viu amb més intensitat al Nadal. I en concret ens trobem a un basar xinès que és referència al conjunt de les Terres de l'Ebre. Estem a Merca Meilien, que té 700 metres quadrats d'exposició, d'oferta de productes, com per exemple aquests, decoració de Nadal, fins i tot hi ha regals i també productes de tot tipus per a la seva llar. I com diuen ells, 100 anys Wild, que seria Bon Nadal. Open sleigh. Now just the other day I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank. Misfortune seemed... Arts Beauty és un centre d'estètica avançada que es troba a Sant Carles de la Ràpita. Ens acompanyen Loli i Cristina, que són les seues propietàries, i ens explicaran una mica què significa això d'estètica avançada. Quins tipus de tractaments ens podem fer al seu negoci? Bueno, pues tenim el làser d'última generació, diguéssim, que està molt bé. Llavors tenim també aparatologia d'última tecnologia, com pot ser l'oxigen, o com pot ser l'Icun, també lo tenim. I fem massatges d'Ayurveda i tal. Per tant, benestar facial i també corporal en general, no? Sí, per suposat. Perfecte. Cristina, i si volem vindre aquests dies al vostre negoci és una bona oportunitat perquè teniu diferents ofertes que ens poden beneficiar a nivell d'aspecte. En què, per exemple? Per exemple, ara que s'acerca el Nadal i totes les festes, pues tenim un munt d'ofertes, tot el que és cos, tot el que és facial, tot el que és les ungles, tot perquè tant els homes com les dones perquè estiguen més guapos. I els homes què es poden fer? Perquè m'interessa això. Expliquem a efectes pràctics, posa'ns alguns exemples de... T'hauries de fer un tractament d'això, aquí, allà. Doncs mira, si vols fer un tractament facial, ara que arriben les festes, per lluir una miqueta més tot el que és la cara, pues se pot fer una neteja facial que acabem amb aparatologia, que és d'última generació, com per exemple la radiofreqüència, i, claro, pues, algun massatge també incorporal, pues, també això se pot fer. I tot a preus molt, molt assequibles, eh? Això ho hem de remarcar i informar els nostres telespectadors. Sí, els preus són molt assequibles perquè estem en crisi i no ens tenim que ficar tots a l'altura. Loli, expliquem a l'audiència que ens està veient ara mateix, hem dit que esteu a Sant Carles de la Ràpita, però expliquem com s'arriba fins aquí, que és molt fàcil. És molt fàcil, és el carrer Sant Isidre, 154, el que passa és que l'entrada la té per darrere, però la tenim aquí mateix, vull dir... Per l'avinguda veiem els cartells d'Arts Beauty molt fàcilment i quan veiem l'edifici hem de... Com és un entresòl i tenim molts de letreros, és molt fàcil de veure, sí. Perfecte. Què els desitgem a tots els clients d'Arts Beauty, a totes les persones que venen al vostre negoci i que podrien ser futurs clients? No, pues que estan tranquil·lets, perquè se passen un bon rato en les mans d'unes bones especialistes i que volem que tornin per l'altra vegada per això i que proven sobretot i que no deixem de fer ofertes cada mes per tot tipus de classe de clients. Sí, hi ha gent que si no ho vol provar però es vol informar també pot vindre aquí, no? Perquè això a cost zero, gratuïtament. Sí, tenim... Sí, Loli? Sí, per suposat, claro. O sigui, tota la informació que vulgui i a les hores que vulgui. Aquí estem des de les 10 del matí
hasta la 1 i de les 4 pues, hasta les 8 de la nit, o sigui que cap problema. Desitgem bones festes, bon any, no? Bones festes, bon any i bueno, molta felicitat i que no es toqui la loteria, per favor. Esperem. Repartim sort per a tothom, per a vosaltres i també per a tota la gent que ens està veient. Moltíssimes gràcies i bones festes. I bueno, que siguis en YouTube, en Twitter, en Facebook, perquè tenim pàgina també, i que esperem a tothom que passi per aquí. Ja ho sabeu, Arts Beauty a totes les xarxes socials i a internet ho trobareu molt fàcilment. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ens trobem aquí a la pastisseria Masdeu perquè si una cosa no pot faltar als Nadals són uns bons postres i uns bons dolços. Bones, Pilar, com ens vendries aquí una mica primer el que seria el teu negoci? Home, el meu negoci, bueno, el nostre negoci, perquè ara ho portem el meu marit i jo, ja ve de fa molts d'anys que van començar els meus avis, al 1930, i nosaltres, bueno, hem anat seguint la trajectòria. Hem muntat ja amb aquesta la segona pastisseria, perquè la primera, la de tota la vida, teníem a la plaça del Coc, i bueno, al cap d'uns anys ja havíem de fer-la una mica més gran, volíem ampliar en tema de cafeteria i vam muntar aquesta aquí dalt. I ara fa cosa de 3 anys vam trobar un punt molt important a la plaça del Coc i per recordar vells temps vam muntar una mena de fleca més petita, que és la germana petita d'aquí. I bueno, entre les dues anem compaginant els dos temes. Aquí la més tipus fleca i aquí és on tenim l'obrador i realment és on treballem tot el tema de torrons i pastissos i pastis en general. I bueno, aquí ja veus que aquest any te presentem una sèrie de torrons que jo trobo que són espectaculars. Bueno, només a la vista ja no sembla ni que siguin torrons, sí que es veu a la base, però després la decoració... Home, és que això del torró és com tot que va evolucionant, no? Tota la vida ha sigut el més tradicional el tema del xixona o del guirlatge. Abans, clar, suposo que el tema del torró, jo tampoc no soc la que es fa perquè es fa el meu marit, jo soc la que te'ls ven, però suposo que era un tema de que aguantava molt bé, no? I feien el que era el guirlatge, que és a base d'ametlla i caramel, o el de xixona, que és el blanc, o el duc, que és l'alacant. I ara, a poc a poc, anem introduint ja temes una mica més sofisticats, com són ja torrons trufats o ganats, com per exemple els que veus aquí davant, no? Aquest any la novetat més que hem impulsat és la del iogurt en mango, que anem introduint ja fruites també dins de la mescla de xocolata. Fa 2 anys ja vam introduir també la mescla de salada, que és aquesta d'aquí que veieu, que porta quicos i xips. I aquest any també hem fet la nova de licor d'arròs de les Terres de l'Ebre i una que és en taronja i arròs cruixent. I més o menys tenim molta varietat, també està el típic, els dolços de tota la vida, com són les llemes i les glòries i tal, però nosaltres ara el que apostem més és pel torró i una mica de disseny per sortir una mica de tot el que venen als supermercats. Ens volem distingir en un torró treballat, elaborat, artesà i sobretot de molta qualitat, a part de la presentació que la veus, que és espectacular. I a part, molt bo. A part dels típics torrons i tal, hi ha altres productes, diguéssim, més al llarg de l'any que tinguin potser més sortida? No sé, tipus bombons o alguna cosa... Home, nosaltres el que treballem molt bé és el tema de pastissos tipus mousse, saps? Perquè ara és el que està més de moda, textures de xocolata. Nosaltres, ja dic, el que treballem bé, a part de la pasta i de la crema, que és el que tota la vida ha caracteritzat a la pastisseria, des dels meus avis la crema de Casa Masdeu és el que més ens dona nom, per dir d'alguna manera, i ara ja dic, a poc també hem anat introduint el tema més mousse, perquè la gent, clar, vol provar nous paladars, vol provar nous gustos, i per sempre surt una mica del que hi ha per tots els llocs, no? I ja dic que tenim molta cura en la presentació, en l'envoltori, en tot. Treballem en matèria prima de molt bona qualitat, i jo trobo que això sempre a l'hora de provar-ho és quan se nota, no? La gent per això, ja et dic, estem des de 1930 i tot i això venim tornant, no? Perquè alguna cosa devem tindre que la gent ve, no? I si algú vol algun torró o algun d'estos magnífics lots, on ha de vindre? Pot vindre aquí a la pastisseria d'aquí del carrer Gorria, que ja et dic que és on tenim l'obrador, o si no a la plaça del Coc, però ja et dic, aquella és més tipus fleca, allà igualment la tindrem, però si tu vols veure torrons i varietat has de vindre aquí dalt, al carrer Gorria.
Molt bé, moltes gràcies, Pilar, i que vagin molt bé els Nadals. Molt bé, igualment pels Nadals. Ride in a one-horse open sleigh. Ens trobem ara mateix aquí al municipi de la Galera, en ple cor del Montsià, per conèixer els seus negocis més emblemàtics. Ens acompanyeu? Ja estem aquí al bar La Galera d'entrada per conèixer una mica més la història d'un dels bars d'aquest municipi. Bones, com va iniciar-se este negoci? Doncs mira, ma germana, jo soc germana de la que ho porta ara, ja treballava aquí fa un munt d'anys i la jefa se va jubilar, ara el juliol va fer 3 anys i li van proposar a ella si s'ho volia quedar i va dir que sí, i aquí estem. I abans d'este pas, d'este canvi, era un bar amb molta història aquí al poble? Sí, doncs crec que ja feia 20 anys o així que existia el bar, sí. Per tant, ja suposa una clientela fixa. Sí. I bueno, què podeu oferir en este bar? Doncs bueno, una miqueta de tot. Al matí doncs, cafès, esmorzars, a la tarda doncs, més bocadillos o un fin de setmana doncs, algun plateret combinat, així més. I divendres a les tardes pinxos i tapes, així per incentivar una miqueta ja de cara al cap de setmana. També suposo que us girarà una mica de feina de cara al Nadal o aprofitareu també per tancar? No, aquí estem sempre oberts, sempre oberts. I de cara al Nadal, doncs sí, sempre hi ha una miqueta més d'ambient i la gent així doncs, més tema copes, hi ha més mogudeta, sí, sí. Algun dia fort? No sé, potser el dia de la loteria la gent ve molt aquí a veure-la o...? No, normal. Com sempre, un dia de qualsevol? Com no m'ha tocat mai el número, a veure si enguany tenim sort i toca. Sí, això estaria bé. Suposo que s'omplirà el bar de gent. Sí, llavors segur. Bé, i per últim, la gent que vulgui passar-se per aquí, on se us pot trobar? Doncs a la Galera, al carrer Sant Llorenç número 50, doncs durant tot l'any, de les 7 del matí fins a les 3 del matí, estem oberts. Si vols aprofitar per mirar càmera i felicitar els clients? Doncs bueno, dir a tots els clients del bar La Galera que moltes gràcies i que passen molt bons Nadals. I continuem a la Galera per proposar-vos un pla que segur que podreu aprofitar al llarg de les festes perquè aquí obriran tots els dies festius, no és així? Sí, efectivament, s'obrirà pràcticament totes les festes. El Nadal, que fa molts anys que no es feia, vull dir, fa 2 anys que estem obrint el dia de Nadal, el 25, i bueno, doncs invitem a tothom que vulgui vindre aquí al restaurant Pla de la Galera, doncs que siguirà benvingut i bueno, podrà degustar els menús que fem. Què teniu preparat? Pots detallar així o per sobre dels menús? Bé, el menú normalment que ressalta més doncs sempre és el del 31, no? En aquest cas, però bueno, el de Nadal també el tenim molt bé, vull dir que són plats a escollir i bé, doncs el 26, que és el Sant Esteve també. Plats típics també, canelons, galets... Sí, això ho fem sempre, vull dir, les festes sempre el que són els plats típics de Nadal es fan. De cara als Reis també? Sí, els Reis també. Passa que els Reis, bueno, ja fem un menú més... Entrem dins del mes de gener i estem fent un menú doncs, una miqueta més assequible, més... Per encarar el gener, no? Encarar el gener, la cuesta d'enero que diuen. Sí, efectivament. I aquí al restaurant compteu en diversos espais, a part de la sala principal, teniu també els jardins del voltant? Sí, tenim el jardí que fem una mica, doncs, bueno, quan se tracta de fer alguns aperitius,
tenim també una pisteta per poder fer alguna nit, algun sopar ben bé a l'estiu en temes de lo que pugui ser alguna despedida de solter o pugui ser algunes bodes de plata o d'or. També tenim el que és parc infantil a fora i la gent també pot gaudir d'espai per poder els nens aquí fora jugar, hi ha pista de bàsquet, columpios, tot el que hem parlat del parc infantil, que consisteix una miqueta que tinguem un espai per poder passar-ho bé els nens aquí. Un espai fantàstic. Xiquetes, sí. Un espai fantàstic que, no sé quant de temps fa que esteu oberts, com va començar el negoci? El negoci va començar de fa aproximadament 19 anys, o sigui, nosaltres ja veníem de l'hostaleria, vull dir, jo tota la vida he estat fent restauració, i vam tindre aquesta idea, teníem aquest terreny aquí i vam pensar que aquí quedaria un lloc ideal per poder fer un bar-restaurant. Si algú està veient aquesta entrevista i vol vindre, on se us pot trobar? Bé, se'ns pot trobar a través d'internet, al Facebook, se'ns pot trobar dels mapes de Google, vull dir que sortim bé i se'ns pot trobar perfectament també els mòbils i la ubicació que estem és molt fàcil perquè estem a la carretera de Santa Bàrbara a la Sénia, vull dir, a peu de carretera, és molt fàcil de trobar-nos. Just al costat mateix del municipi de la Galera. Correcte, el municipi de la Galera, sí. Perfecte, doncs per últim, si vol aprofitar per felicitar els Nadals i l'any nou als seus clients, si vol mirar a càmera i dir-ho. Sí, jo desitjo a tothom, vull dir que passin unes festes nadalenques i que els invitem a que ens puguem vindre a veure, vull dir, el dia que vulguin que ho tenim obert.